Benvinguts a In Memoriam, la quinta del biberó. Hay una referencia concreta que es la batalla del Ebro y el suceso este de reclutar a menores de edad porque ya no quedaban quintos disponibles. Como los actores no tenían la edad de estos niños, estuvimos viendo de qué modo podíamos acercarnos a la idea de que estos actores encarnaran a niños. ¡Que vienen! ¡Camuflados de rocas! El hecho, por ejemplo, de cortarles el pelo, raparles, marca una neutralidad que ayuda a dejar más abierto la edad del individuo, del actor. Por otro lado, todas las prendas se realizaron con un tallaje aproximado, tirando a más grande, porque además entendíamos que, sobre todo la ropa militar, no estaba pensada para niños. Tenim molts canvis, molts canvis. Perquè ara portes la samarreta interior, ara portes la camisa de fora. Ara la camisa de fora atratzada. Vull dir que sembla que escènicament l'artifici sigui poc, però és molt, és molt. No, però per fer este maquillaje s'ha passat, què, 1 hora, 3/4. Sí, 1 hora, perquè és el primer dia, en teoria ho hem d'escurçar. 1 hora, 3/4. Quan estrenem l'obra ho hauràs de fer en 36... No, el maquillatge... Clar, 36 segons canviar-te més maquillatge. O sigui, el maquillatge jo crec que seran uns 10 segons. 6 segons. Tot això. Com ho veus? Mira quin somriure. Ei, tot blanc. Soc com l'Eddie Murphy. És curiós passar-te la toallolita per aquí, eh? Sí. Et sents humit. Com? Semblem... El solo! No! No, que és broma. No, va, em vaig. ells embruten, jo recullo. Sempre passa igual. Perquè és el petit. Ho posa al contracte. Bueno, no os decimos nada. Si no venís, nada. Por fin, coño, vamos